Per tots aquells que tingueu un trauma infantil, com és el meu cas, que jo sempre havia demanat una pista d'escalèstric a casa meu i el màxim que em van portar va ser aquell 8, que al cap de 5 minuts ja estaves cansadíssim, doncs tots aquells que no tinguin escalèstric a casa poden venir al que és el Dream Slot de Barcelona. És un local on lloguem pistes i facilitem això, que la gent vingui a jugar i que s'entretingui amb els cotxes que té a casa, que no pot gaudir d'ells en el 8 de casa. També hi ha socis que paguen mensualitat per venir a entrenar més de cara a la competició. Però en general és això, lloguem les pistes perquè la gent disfruti del joc. Aquí encara que no en tinguis ni idea de fer això, pots venir. Sí, i tant. Això pot venir qualsevol, des dels nens a partir de 6 o 7 anys fins a gent de 50 i 60 anys que ve aquí a jugar. Què té de més que no tingui un escalèstric normal a casa aquí? Bueno, aquí tens un compte de voltes molt més sofisticat, et compta el temps a la dècima, aquí et diu el temps perfecte, després tens una regulació del voltatge, que el pots regular també com vulguis. Què vols dir? Quan regules el voltatge, què fas? La velocitat del cotxe. I llavors després el funcionament del local és amb una targeta, la qual tu carregues els diners i ella va consumint cada 12 minuts €1. Quina és la tècnica per portar un cotxe d'escalèstric? Perquè jo sempre només apretava el mando, el deixava apretat i anava tirant. Per fer-ho fàcil, diguéssim que és apretar les rectes i deixar anar les curves, però en realitat és bastant més difícil. Cada curva, segons el tancat que sigui, doncs s'ha d'apretar més o menys i després, clar, depèn del motor i de la velocitat, doncs és més difícil controlar el cotxe. Això que estàs fent voltar ara és un cotxe preparat especialment per vosaltres. Sí, això és un World Rally Car, seria la màxima categoria, i són cotxes que valen bastants diners i corren bastant més que un cotxe de botiga. Quan diem bastants diners, a què ens referim, més o menys? Un cotxe bo, 300 € o més. 300 € val. Un cotxe bo, sí, això sí te'l fas tu. Si fas que te'l facin amb hores de mà d'obra i tal, se'n pot anar als 500 o 600 €. El podem parar quan passi per aquí per mirar-lo una mica? Sí. Mira'l, ja el tenim aquí. Per exemple, què tindria d'especial que no tenen els normals? Com veieu, té molt menys material. Això és un material molt més lleuger, és fibra de carboni, mentre que el normal és de plàstic. I té moltes més aplicacions. Té aquí un freno artificial, diguéssim, que també neteja les rodes i això, el motor també és diferent. La guia és basculant perquè s'adapti a les irregularitats de la pista. A escala s'arriben a uns 80 o així. 80 per hora. O sigui que arribaríem a uns 12-13 km per hora a velocitat real. Anem a provar de fer una mica de cursa, jo no en tinc ni idea, tu suposo que deu ser campió d'Espanya, campió del món, campió d'Europa, una mica. En realitat soc campió d'Espanya. A la Copa posa campió del món, però era més aviat gent d'aquí a Espanya. Quan portes competint? Porto des dels 8 o 9 anys, però així en sèrio des dels 12, o sigui, fa 6 anys que porto jugant en sèrio. Anem a provar de fer una mica de cursa. Quan es comença? Hi ha algú que dispara, es diu 3, 2, 1, com es fa això? Normalment es dona des del còmputer, es dona la sortida, però així per fer-ho ràpid ho direm 1, 2, 3, ja. Jo seria el Porsche, m'he agafat el cotxe bo, i ell és aquest taronja i blanc que hem comprat més barat. Jo sóc el Porsche ben parit. 3, 2, 1, vinga, ja ha començat abans, Atenció, la recta, ja vaig últim. Vale, vaig, ojo curva, però acabo de descarrilar, no me n'he sortit, havia d'haver frenat més aquella curva, poder. Sí, a veure, és una curva tancada que s'ha d'anar més cuidado. Recupero una mica. Atenció, estic a punt d'atrapar-lo. Això ha estat molt lleig per part teva. No, anaves tu per l'interior, culpa teva. És culpa meva, això. Sí. Això seria penalització en cas de circuit o en una competició? No, això és culpa del que surt i ja està. A veure, el càmera, sisplau, si veguéssim pots posar el gràcies. Perfecte, i seguim la cursa. Vinga. Atenció, és un frec a frec. No me'n surto. Cada dia veniu? No, sí, home. Què vols? Oi, no sé. Jo m'haig de guanyar la vida, A més de jugar això, m'haig de guanyar la vida. Tinc feina, tinc família, o sigui, imagina't. Els cotxes te'ls fas tu, també? Sí. Molt bé, què seria? Quin cotxe seria, això? Això és un Alfa Romeo Alfetta GTB.
És un cotxe clàssic de fa 25 anys. Clàssics el que prima és l'estètica del cotxe i després, evidentment, com que és una cursa i volem guanyar, doncs fem que vagi el més de pressa possible, però sempre respectant les característiques originals del cotxe. Soc aquí, he aprofitat perquè els dels Dream Slot s'han despistat una mica, vaig a fer el que sempre m'ha agradat fer a l'escalèstric, perquè a mi no m'agrada competir, m'agrada jugar una mica. Agafaré una vaca d'aquestes que tenen d'aquí, d'una mica d'ambientació, i sense voler incitar la violència vaig a provocar un accident de cotxe. Això seria la vaca, tinc el cotxe preparat jo. Atenció, la vaca pastura tranquil·lament per la carretera sense intuir el perill, el cotxe s'aproxima, agafa la recta i el tenim. Bueno, espero que estigui bé la vaca. Nosaltres esperem amb això que la gent no hagi entès només la part de la vaca i hagi entès la part de l'escalèstric i s'aficionin a això tan divertit que és fer córrer aquests cotxes. Vinga, gas, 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 gas. Atenció curva, agafa la curva tancada, se'n va, canvi de carril.